Soc en Jordi Riba, president de Vibrant. Pseudònim d'un prohom com Daniel Cardona, patriota valent i coratjós, que mai renuncia a les armes per defensar la llibertat de Catalunya. Personalment em sento hereu d'un estil polític en el que compten més els fets que les paraules. Una manera de ser que no respon ni de lluny a la mentalitat d'esclau amb la que ens han volgut encabir, sisplau per la força. L'autèntic tarannà dels catalans. Guerrer, decidit, resolut, valent. Ara més que mai necessitem despertar l'ànima esclavitzada de la nostra gent per trobar l'esperit coratjós dels molts Cardones i González que han de materialitzar la independència de Catalunya. L'1 d'octubre, Espanya prengué la lliçó i no tornaran a enfrontar les forces d'ocupació contra els catalans, o com a mínim, a cara descoberta. Per això està omplint el nostre país de forasters que, sota l'etiqueta d'immigrats, n'estem convençuts que estan a les ordres de l'atrocinat imperi espanyol. La inestimable col·laboració dels nostres botiflers, que sota la falsa bandera de l'acollim, han facilitat la invasió de casa nostra. Fa necessari, avui més que mai, que acabem amb les sigles partidistes i ens definim simplement catalans. Ni dreta ni esquerra, catalans. La nostra pàtria, com sempre, està en perill. Ja no serveixen les cataplasmes per guarir el càncer dit a Espanya. Ara, com l'1 d'octubre, els autèntics immigrats i els catalans de socarrel hem d'anar del bracet front als botiflers i els colonitzadors de tot pelatge. N'estic convençut que el missatge d'aquest documental ha de ser decisiu per materialitzar la independència de Catalunya, bo i obeint el mandat de l'1 d'octubre. Visca Catalunya lliure! Soc Encarna Parreño, barcelonina i filla d'immigrats murcians i llengua materna castellana. Deixeble destacada del professor Carles M. Espinal, tècnic en psicoestètica directiva i coautora dels llibres Psicoestètica del líder político, La imatge d'un estat, Sobre la integració dels immigrats, Serà el 1992 l'any de la independència de Catalunya i Front pel plebiscit per la independència de Catalunya, i autora dels opuscles Homenatge a Josep Maria Batista i Roca, Us presentem la psicoestètica i dels llibres Converses amb Carles M. Espinal i Combat patriòtic. He fet arreu dels països catalans centenars de conferències i escrit infinitat d'articles, la majoria publicats al Vallenc de Valls. L'any 1987 vaig sol·licitar a Jordi Pujol, llavors president de la Generalitat de Catalunya, fer un debat amb ell sobre la immigració i la seva nefanda política. 60 personalitats del país signaren la petició, però em feu l'orni. Des del 1993, mort el meu mestre, i per tal de complir la seva voluntat, vaig concentrar totes les meves forces per aconseguir que Catalunya celebrés el plebiscit per la independència que des del 1990 veníem reclamant als nostres parlaments. El plebiscit celebrat l'1 d'octubre de 2017 a Catalunya, amb més de 3 milions de vots favorables a la independència, sense comptar els retinguts a les ambaixades de l'enemic Espanya, acredita que no es pot parlar de minoria catalana. Catalunya és, doncs, una colònia, un país sotmès per la força de les armes, el qual s'intenta minoritzar amb una colonització massiva, ara no només espanyola, sinó africana o sud-americana. L'1 d'octubre de 2017 tingué la grandesa de demostrar al món que som una colònia. Tant per l'atemptat que organitzà Espanya a l'agost del mateix any, com per les forces d'ocupació desplaçades
que adobaren, a tort i a dret, a catalans indefensos que, papereta en mà, volien votar democràticament i pacíficament la seva independència. Mira, em dic Ramon, som 4 germans, Miquel, Joan i Mercè. Tenim procedència andalusa per part de mare i catalana per part de pare. El pare, l'avi, per part de mare venia de l'Aujar, d'Almeria, i l'àvia de Linares, Jaén. I van vindre aquí l'any 42. El 42 van arribar a Catalunya. Es van conèixer amb el pare i els anys 49, per ahí, 50 es van casar i a partir d'aquí ja van néixer tots. L'avi Miquel, que era de l'Aujar, d'Almeria, va estar a la guerra de Cuba, va vindre, com la majoria dels soldats que venien aquí, malalts. Quan es va tornar a Andalusia, diguéssim, i es veia que s'anava a morir perquè tenia la silicosis de la mina, li deia a la meva àvia, a la Mercè, que era de família benestant de Linares, que quan ell estés mort, quan ell ja no fos d'aquest món, que anessin cap a Catalunya, ni Madrid ni cap altre lloc. No hi havia posava res, senzillament el lloc de progrés era Catalunya. I que el català ja l'aprendrien, no hi havia problema amb això. Van arribar a Sant Feliu de Llobregat. Allà es van anar de relloguer i es van anar agafant feina, perquè ella treballava l'àvia Mercedes, que li dèiem nosaltres, l'abuelita. Aquesta dona treballava molt bé la terra i els pagesos del poble li donaven feina perquè sabia treballar bé. L'única que parlava català, perquè va vindre de molt petita, era la tieta Isabel, que és l'única que queda de les germanes per raons d'edat. A prop de 90 anys, estic parlant d'això. Bé, doncs el salt cap al català, a l'àmbit familiar, l'han fet a través de les netes. Van prendre part en tot moment a les consultes. Van també jugar un paper important d'ambientació veïnal en el moment que em van detindre a mi amb l'Assemblea de Catalunya, amb el 113. Van jugar un paper important en tot allò. I sempre sense oblidar els orígens. Ella era andalusa, però estava a Catalunya, per tant, sense oblidar els seus orígens, era catalana. I ja està, és això. Després va haver el Congrés de Cultura Catalana a Cornellà. Van participar-hi també buscant suport amb la marxa de la llibertat. Aquí ho estava fent l'Emília, no em va agafar, però ells hi van participar. Va vindre ja el dia 1 d'octubre, i el dia 1 d'octubre van fer un treball amb les veïnes i tot això, i en aquells moments estaven ja a la residència, i entre els membres de la residència que estaven allà ens van cridar, la mare i la tia, perquè les portéssim a votar i volien votar independència. Doncs em van votar i ho van ensenyar. O sigui que això està gravat. Va dir, votem independència de Catalunya. Són d'origen andalús, però nosaltres estem aquí. Tot plegat va fer evident que no hem sortit mai del franquisme i vivim no en una democràcia, sinó en el derecho de conquista, vigent com a mínim del 1714 i renovat del 1939 ençà. Amb aquests antecedents, qui pot creure's que sent colònia a Catalunya només hi arriba immigració? Em dic Lluís Fernández i Bergüés. Soc català, nascut a Barcelona. El meu pare era de Madrid. Treballava com a linotipista al sector de les arts gràfiques. L'empresa on treballava, a Madrid, va obrir 2 noves sucursals, una a Barcelona i l'altra a Vigo, i li van oferir un trasllat al meu pare, i ell va triar Barcelona. Va arribar a Catalunya l'any 1962. No va tenir cap problema per integrar-se i es va esforçar en aprendre el català. Any més tard va apuntar-se a un curs de llengua catalana. La meva mare era d'un poble de l'Aragó, a la província de Saragossa. Va arribar a Catalunya l'any 1950, a l'edat de 18 anys, per treballar al servei domèstic. Va viure la vaga de tramvies l'any 1951
i va presenciar com cremaven un tramvia i en flames l'engegaren carrer Muntaner avall. La dictadura franquista no havia aconseguit domesticar els catalans. Tant de bo l'1 d'octubre Catalunya hagués tingut de dirigents gent d'aquell temps. La meva mare també em va explicar el següent. Viatjant amb una amiga al tramvia per l'avinguda del Paral·lel, que aleshores s'anomenava Marquès del Duero, anaven conversant en català, fins que un home les va sentir, les va increpar. «¿Es que no sabéis el español?» I li van respondre «Sí, s'ha de baixar a la parada següent». Es referien al Teatre Espanyol, l'actual Sala Barts, al Paral·lel. Els meus pares es van conèixer i es van casar el mes de març del 1966 i gairebé un any més tard, el 8 de febrer del 1967, vaig néixer jo, a l'Hospital de la Vall d'Hebron, tot i que aleshores no es deia així, sinó que duia el nom del dictador d'aquella època. Vàrem viure primer al carrer Tolrà, a Horta, i després al carrer Freser, al Camp de l'Arpa. Finalment ens vàrem establir a Santa Coloma de Gramenet, on he viscut gairebé tota la meva vida. Els meus pares estimaven Catalunya profundament i aquest sentiment me'l van inculcar des de ben petit. I quan es va incloure l'assignatura de llengua catalana a l'ensenyament, allà per l'any 1978, a ells els va semblar genial que jo aprengués l'idioma del país. Tot i que la meva mare parlava català i el meu pare s'esforçava en aprendre'l, la llengua d'ús comú a casa era el castellà. El primer professor de català que vaig tenir va ser un home molt conegut a la ciutat, mossèn Salvador Cabré, natural de Mont-roig del Camp, que, a banda de ser sacerdot, també va ser un gran impulsor del català. De mossèn Cabré haig de dir que era un gran home i un gran patriota. Al nostre barri convivien gent catalana de socarrel i gent nouvinguda de diferents indrets de l'estat espanyol. D'aquests darrers, la majoria eren persones que ho havien deixat tot a la recerca d'una vida millor, gent treballadora. Malauradament, no tothom que va arribar al barri era gent immigrada. També hi havia colonitzadors, gent inadaptada que vivia a Catalunya amb mala voluntat. Recordo perfectament quan era nen, perquè jo era davant, com la meva mare es va enfrontar amb una veïna del barri que menyspreava la llengua catalana, dient que los catalanes cuando hablan parece que ladran. No va ser l'única vegada que la vaig veure enfrontant-se amb algú. Durant molts anys vàrem estiuejar al seu poble, a l'Aragó. La catalanofòbia dels aragonesos envers Catalunya i els catalans no és un fenomen nou. Ja aleshores la vaig haver de patir. Recordo perles com «Los catalanes son unos marranos», «Los catalanes nos quieren quitar el Ebro» y una que no se me olvidará mai. «No voy a permitir que un catalán ponga los pies en esta casa». Corria l'any 1978. Com és lògic, la meva mare, que era una dona de caràcter fort, tampoc es va quedar callada. Aquestes experiències em van marcar. Del meu pare també recordo que en certa ocasió em va agafar prestada una samarreta independentista. El meu pare i jo teníem la mateixa talla. I se'n va anar tot cofoll al bar a prendre's una cervesa. Quan el van veure, li van preguntar «¿Y esa camiseta?» «Es de mi hijo». «Pues yo no me la pondría». «Pues yo sí», va ser la resposta del meu pare. Quan em vaig fer independentista devia tenir com 18 anys. Però des de molt abans em vaig interessar pels temes polítics i més concretament per la qüestió nacional catalana. També vaig estudiar la història de Catalunya i vaig prendre consciència dels intents de genocidi que es van cometre contra el nostre poble. Des de l'ocupació per part de les tropes castellanes de Felip IV el 1640, passant per l'ocupació de Catalunya per les tropes borbòniques de Felip V i el decret de nova planta, fins a la repressió franquista ja al segle XX. Difícil no fer-se independentista sabent tot això. De vegades penso que ja des de molt abans era independentista sense saber-ho. Jo vaig viure l'època en què es va publicar el famós manifest dels 2.300 contra la llengua catalana i la reacció que va provocar.
Vaig votar al plebiscit per la independència de Catalunya del 1 d'octubre del 2017. Precisament ho vaig fer a l'Institut Puig Castellar, on Federico Jiménez Los Santos, un dels impulsors de l'esmentat manifest, va exercir de professor. Recordo que a Santa Coloma va ser una jornada tranquil·la, sense incidents, però quan vaig veure les imatges de la brutalitat policial a altres col·legis del país, em vaig indignar. Amb tot, i malgrat els seus aporellos, la brutalitat exercida contra els catalans que només volien votar i el robatori d'urnes no van poder doblegar la voluntat del poble català. Els resultats ho diuen tot. Un 90,18% de vots afirmatius, sense comptar els de les urnes robades i els vots retinguts a les ambaixades. Jo ho tinc molt clar. No cal convocar un altre plebiscit, perquè el plebiscit ja es va fer i es va guanyar. El poble català va dictar sentència. Malgrat això, els nostres polítics no van ser a l'alçada i no van obeir el nostre mandat, tot i ser vinculant. He participat als talls de la Meridiana. L'any 2022 vaig rebre 2 sancions per uns tuits meus en què denunciava l'acció desproporcionada dels antiavalots dels Mossos d'Esquadra contra els manifestants. Ambdues sancions sumaven uns 700 euros. Les vaig recórrer i vaig presentar les meves al·legacions. Després d'un any sense rebre cap resposta, les sancions van quedar sense efecte. Si el que pretenien era coquinar-me, no ho van aconseguir. Participo sovint a les xarxes socials i de tant en tant no falta el típic colonitzador que em fa mofa del meu cognom, Fernández. És veritat que Fernández és un cognom castellà, tot i que jo em sento català pels 4 costats. La meva resposta sempre és la mateixa. Sí, Fernández, què passa? Tens algun problema amb el meu cognom? I ja no gosen dir-me res més. Precisament el fet que els fills dels immigrants ens sentim catalans, estimem el país i defensem la independència és la seva derrota. Mai entendran que ser català no és una qüestió de cognoms, sinó d'identificació amb el país, la seva cultura i la seva llengua. Els Fernández, Gómez, Martínez o Rodríguez som tan catalans com ho poden ser els Pujol, Puigdemont, Illa o Junqueras. Actualment tinc 58 anys, dels quals 40 els he viscut defensant la independència de Catalunya, una nació que vol viure en llibertat. No tinc cap dubte que la viuré. El 27 de novembre de 1995, amb motiu de la presentació del Front pel Plebiscit a l'Hotel Calderón de Barcelona, férem 5 les conferències i, en concret, jo vaig dissertar sobre els immigrats a favor d'un plebiscit per la independència de Catalunya. I començava així. La vilesa dels nostres minidirigents es podria valorar només per un sol fet. Cap d'ells ha estat capaç de dir públicament, en aquests 20 anys de pseudodemocràcia, que a Catalunya hi ha immigrats i colonitzadors. La nostra terra, de Salses a Guardamar i de Fraga a Maó, continua sent una colònia del podrit estat espanyol, sotmesa per la força de les armes i envaïda per bandes de maleantes al servei de l'imperio. És a dir, per gent de tan baixa estofa com és un colonitzador. El fet queda perfectament demostrat en les memòries de Pere Bosch Gimpera, quan explica: es diu que davant les vacil·lacions de Primo de Rivera, Martínez Anido tomó por su cuenta la ofensiva que había de destruir para siempre la amenaza a la unidad de la patria. Y digué a Primo de Rivera: Tiene muy preocupado toda la promesa de la autonomía catalana, pero hay que pasar por alto todo lo que significa anécdota para llevar a cabo una política de unidad nacional. Por lo tanto, no te espantes, Miguelito.
para terminar con este ya famoso problema catalán, hay un medio eficaz y sin que nadie se dé cuenta, y es invadir Cataluña de lo peor que España tenga. Si en una dictadura que durà 7 anys ja es va envair Catalunya con lo peor que Espanya tenga, què varen fer durant els 40 anys de dictadura nazi? I què estan fent ara? És o no una ignomínia que mor l'assassí del general Franco, els nostres minidirigents entabanessin els catalans dient que català és tothom que viu i treballa a Catalunya? Per què a les màfies, els violadors, els lladres o els colonitzadors que desplacen a Catalunya els mal anomenen immigrats? Què treu a cap confondre's amb delinqüents que envien a colonitzar? Per què ens insulten, doncs? Què té de menyspreable abandonar el teu país, llengua, cultura i família per a superar la misèria i la fam? En semblants circumstàncies, qui no abraça el país d'acollida? Falòrnies d'un cap calent? Veient que pensava Jordi Pujol durant les dècades dels anys 70, abans de fer acatament a la voluntat del nazi, del general Franco i dels seus hereus, els Borbons. En el seu llibre La immigració, problema i esperança de Catalunya, afirmava: A Catalunya hi ha dos tipus d'immigrant. Un és el que ve amb mentalitat d'amo, d'home que ve a prendre possessió de quelcom que ja considera seu. Són, i parlem en línies generals, els buròcrates. Són els militars. Són molts homes de professió liberal. Són tots els que responen a una mentalitat castellana pura, castellana central. Després hi ha aquell immigrant, generalment de condició humil, encara que no sempre, ve a Catalunya a buscar-hi una vida millor i gairebé sempre desprovist de prejudicis anticatalans. I més endavant apunta: fer un poble està més enllà de les forces espirituals dels immigrants humils. Els altres, els que tenen mentalitat de conquistador, no pretenen fer-lo, sinó simplement annexionar-lo. Sabien, doncs, i n'eren conscients, que els immigrats no teníem res a veure amb els conquistadores, és a dir, amb els colonitzadors. Si coneixien la diferència, per què s'encaparraren a dir-nos a tots immigrats? Amb l'aiguabarreig pretenien protegir els conquistadores perquè no fossin assenyalats. Si sabien que nosaltres, els immigrats, no veníem a annexionar Catalunya a Espanya, sinó a guanyar-nos la vida dignament, per què Jordi Pujol evitar la nostra integració, mantenint i pagant amb els nostres diners costums forasters, com la Fèria d'Abril de Barberà del Vallès o de Santa Coloma de Gramenet? No fer res per a integrar-nos fou la seva tàctica per generar moral de derrota entre els catalans de socarrel per a poder seguir amb l'estafa de l'encaix a Espanya? I Jordi Pujol tenia molt clar que els conquistadores castellans van destruir Andalusia, tal com ell mateix explica en el seu llibre La immigració, problema i esperança de Catalunya, del 1976. La conquesta castellana va revestir a Andalusia de caràcters de destrucció dels elements bàsics de la vida col·lectiva del país. Va trencar les seves estructures socials, va foragitar-ne una gran part dels elements dirigents, va destruir la mentalitat bàsica del país i va obrir la porta al procés de destrucció espiritual i mental de l'home andalús. Va quedar, per una banda, tota la massa autòctona desorientada i, per l'altra, la nova classe dels senyors vinguts de Castella i de tot el seu entourage, amb mentalitat i propòsits de domini, amb criteris exòtics que es van imposar en la política, en la cultura, en l'església, en l'economia, en l'organització social. Avui encara és fàcil distingir entre el senyorito andalús i l'home del poble, l'andalús humil.
Em dic Begoña Pérez López i sóc membre de l'Associació Cultural Vibrant des del 2017. Vaig néixer a Barcelona, però la meva mare era d'un poble de Jaén que es diu Cabra de Santo Cristo i el meu pare de Madrid. A casa sempre s'ha parlat castellà i al meu entorn també, perquè vingueren a Catalunya en ple franquisme. Els meus pares es van conèixer i es van casar a Barcelona. Però quan va arribar el moment del nostre naixement, de la meva germana i meu, el meu pare va voler que nasquéssim a Madrid, cosa que la meva mare es va negar en rodó i amb decisió ferma va dir que no, que les seves filles naixerien a Barcelona i que, per tant, les nenes serien catalanes. I així va ser. Jo sempre li deia a ma mare que sort que havia pres aquesta decisió tan intel·ligent, perquè si m'hagués posat el document d'identitat nascuda a Madrid, jo hagués tingut un trauma infantil. Ma mare reia. La vida dels meus avis materns no va ser gens fàcil. El meu avi era pagès i va ser empresonat per rebel·lió contra el règim franquista el 1940. Primer el van portar a la presó de Jaén i posteriorment a la de Valladolid. Actualment estic fent recerca perquè el seu cos no se li va tornar mai a la meva àvia. La meva àvia, vídua amb 10 fills, va haver de marxar perquè la vida al poble era insostenible. La misèria i la gana van ser decisives per començar de zero en un altre lloc. En un lloc desconegut i amb una motxilla plena de pors i d'incerteses. I així van arribar a la ciutat de Barcelona, a la recerca d'un futur millor, empresos per la necessitat i l'esperança. No va ser gens fàcil, perquè no van tenir cap ajut de cap institució pública ni hi havia cap familiar. La meva iaia treballava sense descans, netejant escales i fent pastissos per vendre. L'esperança d'un futur millor hi era present. Després ja van començar a créixer els fills i cadascú va anar dibuixant el seu camí fent arrels. Hi ha una dita que diu: qui té arrels sap on va. I és una molt bona reflexió per entendre que tant la meva família com moltes altres van plantar a la nostra terra, Catalunya, l'arrel que va florir per trobar un futur i una vida digna. La meva mare adorava Barcelona. Era una dona avançada a la seva època. Va aprendre a llegir i a escriure sola. Es comprava les quartilles típiques de cal·ligrafia perquè així podia escriure a una germana seva que estava a Suïssa. Ella entenia el català, però crec que li feia vergonya parlar-ho. De molt gran, i ja amb demència senil, jo li parlava català i ella em responia sense cap mena de problema. De jove ballava sardanes al Parc Güell i moltes vegades cantava per casa «Soc català i porto barretina». Recordo quan jo tenia 11 anys que a l'escola es va fer una festa de carnestoltes, que en aquella època no es feien gaires. Ella havia treballat de cantant i a l'artell de casa hi havia un vestuari molt variat. Concretament, hi havia un vestit de sevillana que jo era el que em volia posar, però la meva mare va dir que no, que aniria de catalana. Ella mateixa em va cosir la faldilla i tots els preparatius perquè anés vestida de pubilla catalana. Des de petita sempre havia volgut aprendre el català, però en aquella època era molt complicat, ja que a l'escola no vaig començar fins al 1978, que feia 5è d'EGB. Tanmateix, quan jo li deia a ma mare que volia aprendre el català, em deia que baixés al senyor Àngel, que era el propietari d'una botiga de queviures a sota casa, i jo li deia que m'ensenyés a parlar català. I jo el que necessitava comprar, ell m'ho traduïa perquè jo li demanés en català. Quan vaig començar l'institut, que vaig anar a l'Institut Maragall, és quan realment vaig aprendre a parlar i escriure català. Vaig tenir una professora que era molt estricta, però era garantia d'un molt bon nivell. Sempre li estaré agraïda. Realment, la meva catalanitat i el sentit de pertinença com a catalana el vaig començar a sentir d'adulta. Quan treballant, un cap que venia de Madrid em va dir que jo era molt simpàtica i que segur que era de fora. Jo li vaig dir que no, que jo era catalana. I aleshores em va dir: i els teus pares? I jo li vaig dir: no, els meus pares no, però jo sí, jo sóc catalana. Casos com aquest m'he trobat en moltes ocasions. Per exemple, una altra vegada, un client que em parlava amb un castellà amb accent molt català, jo li vaig preguntar que per què no parlàvem català i em va dir que, com em deia Pérez i López, doncs que clar, que pensava que no
Però bueno, la veritat és que em vaig indignar i vaig pensar, segurament sóc més catalana que vostè. Però després vaig rumiar que aquests prototips són el producte de la por que va engendrar la dictadura feixista. Arran de la col·laboració i la vinculació amb l'Associació Cultural Vibrant, l'interès per la nostra història va despertar en mi la necessitat de donar veu al que l'imperialisme espanyol ja s'havia encarregat de silenciar. Paral·lelament, la meva inquietud per evolucionar, aprendre i enriquir-me de coneixement em va dirigir cap al món de les humanitats i molt especialment cap a la recerca històrica de Catalunya. Actualment, i ho dic amb molt d'orgull, el català és la meva llengua, la sento meva, respecto i estimo. Per què? Doncs perquè és la llengua del meu país. I és més, estic cansada de que s'hagi de justificar el per què hem de parlar en català. S'hauria de veure com una cosa natural. És una forma no només d'integrar-se, sinó també de respectar la cultura d'aquest país i de formar-ne part. No s'hauria de veure com una barrera, tot al contrari. Simplement és estimar la terra, a Catalunya, i tot el que significa la seva identitat, ja que en aquesta vida s'ha de ser agraït i, per tant, el millor és respectar-la. Si els conquistadors van destruir els elements bàsics de la vida col·lectiva d'Andalusia, com deia Jordi Pujol en el seu llibre, que pretenia pagar als colonitzadors durant dècades unes paròdies a les quals l'home del poble, l'andalús humil, no hi participava i eren festes pels i dels senyoritos. Volia deixar clar a l'amo castellà que no integrant-nos tindrien els vots necessaris per mantenir la sucursal del PSOE a Catalunya? D'això no se'n diu treballar per l'enemic? De quina esperança parlava, doncs, en el seu llibre? A les ordres de qui estava Jordi Pujol? Obeïa la voluntat dels colonitzadors o la voluntat del poble que deia representar? Com és que a Euskadi no s'enyoraven els andalusos i no s'organitzaven semblants paròdies? Jordi Pujol n'era plenament conscient que calia integrar la immigració. I el setembre de 1976 deia: «Hi ha avui a Catalunya ben bé 1 milió d'immigrants, sobre el total de 5,5 milions d'habitants, que encara no han pogut incorporar-se al país. No és culpa d'ells, ni tampoc no ho és plenament culpa de Catalunya, però és un fet». Certament no era culpa de Catalunya, però sí culpa d'ell, que la no integració li permetia justificar que no lluités per la independència de Catalunya. Així, si segons Jordi Pujol érem 1 milió d'immigrats el 1976 i als anys 80 ja n'érem 2 i ja duc 3 milions que deien visitaven la fèria d'Abril. Sempre mentint i inflant les xifres, com ara per tal d'infondre una autèntica moral de derrota en fer-los sentir minoria. I així, els catalans donaven per perduda la batalla abans de començar-la. Era la coartada perfecta. No és que ell fos un botifler, sinó que la immigració no li permetia ser més valent i fer la independència de Catalunya. I malgrat tot el poder d'un estat o les polítiques col·laboracionistes contràries a la nostra integració, no han pogut evitar que ens féssim catalans. La nostra aportació l'explica perfectament el professor Carles M. Espinal en la seva obra escrita. Els fills dels forasters no tan sols s'assimilen completament, sinó que acostumen a tenir un grau molt considerable de catalanitat. I els nets, fet gairebé axiomàtic que tothom en un moment determinat ha pogut constatar, són tan sensibles al problema del país que sovint es declaren francament secessionistes.
A què cal atribuir aquesta actitud que adopta la majoria de persones d'una marcada ascendència forastera? Els catalans de Socarrel pateixen sovint, massa sovint, d'un complex d'inferioritat que fa que subestimin i dubtin de llurs condicions per a regir el timó del propi poble. Fet lamentable que cal atribuir, tal com he consignat, a la dissort que els ha acompanyat a través de la història i que fa creure que la seva causa és una causa perduda. En canvi, els catalans de la barreja racial conserven part del pòsit anímic dels que sempre han guanyat i quan és hora d'adjudicar el plet català no el donen mai per perdut. D'ací que es converteixin en decidits encoratjadors de la causa, animant a certs conciutadans que ja comencen a desistir o temen pledejar de nou. Els fills dels immigrants acostumen a ésser valuosos elements per a superar el clima d'angoixa que la postració avial ha anat espargint per les terres catalanes. Qui encara dubti d'aquest fenomen psicològic, que recordi que l'alliberament d'Amèrica va ser obra dels fills de colonitzadors i començarà a veure-ho clar. Benvinguda a la clase de català. Bon dia. No, no es gracioso. Yo también soy migrante. Llevo 3 años viviendo en Cataluña y como latino me dan vergüenza ajena este tipo de actuaciones. Yo decidí venir a vivir a Cataluña y por lo tanto soy yo el que tiene que adaptarse al lugar. Por eso decidí aprender catalán. Y si no tienes ni las ganas ni la voluntad de aprender la lengua, hay muchas otras partes de la península donde puedes ir a habitar y dejar de estar chingando con tu odio absurdo hacia una lengua. Estas carnalas latinoamericanas que pretenden imponer el castellano por encima del catalán o tienen muy poco amor por su tierra de origen o no conocen la historia, porque esta es una actitud de colonizador. En Latinoamérica hay centenares de lenguas indígenas en peligro de extinción por culpa de la imposición del castellano. ¿Qué pretenden? ¿Qué es lo que quieren hacer? ¿Lo mismo con Cataluña? ¿Qué importa más, mis papeles o aprender catalán? Lo que también debería importar es el respeto. Migrar también significa abrir la mente e intentar integrarte a la cultura propia del lugar a donde vas. Así que no, los latinos no callamos. Los latinos parlem català i ho fem amb orgull, amb estima i respecte cap a Catalunya i als catalans. L'1 d'octubre de 2017 érem colze a colze al costat dels catalans de Socarrel defensant les urnes i votant a favor de la independència de Catalunya. Els colonitzadors espanyols potser pensaven que faríem costat a les forces d'ocupació. No li haurà pas sortit el tret per la culata al general Martínez Anido? De agresión y han tenido que venir la Policía Nacional y la Guardia Civil para actuar de la forma que han actuado, ¿no? És per això que després del 2017 estan fent una invasió descarada i tracten d'immigrats tots els perdularis que envien d'altres excolònies? Pretenen girar els catalans de Socarrel contra nosaltres els immigrats? O que els immigrats mirem amb recel els catalans de Socarrel? És per això que volen posar en solfa novament el despectiu mot xarnego? He escollit Catalunya perquè abans, quan vivia a Cuba, m'agradava molt el Barça. I per això he decidit arribar a Catalunya i també m'agrada el català. M'agrada integrar-me, m'agrada la cultura catalana i sí és veritat que quan arribo a algun lloc i no me'n parlen català, això no m'ajuda. I m'agradaria molt que la primera vegada me'n parlen en català. Sí és veritat que els catalans del poble, de Granollers o del mercat, els iaios d'aquí me'n parlen sempre en català. A vegades hi ha paraules que no domino perquè no tinc molt vocabulari i clar, es diu en castellà i me'n parlen en català i això és molt bo
i molt bo per als migrants també, perquè si la primera vegada me'n parlen en castellà no puc aprendre. I ajuda també a la integració. Per què? Perquè hi ha molta cultura que no coneixem. I els cubans que arriben a Espanya, és molt difícil arribar a Espanya de Cuba, no sé els altres llocs o les altres nacions, però a Cuba arriben gent preparada, molt preparada. És difícil arribar de Cuba aquí, i més a Catalunya. Els meus amics cubans parlen català, i estan aprenent català. I això, la meva opinió és que és molt bo. Doncs han fet tard. I aquí cal reivindicar quin és el capteniment d'un immigrat en relació a la terra d'acollida, perquè no se'ns barregi intencionadament amb la colla de vividors que hi estan desplaçant el nostre país. Així, és de justícia reproduir els paràgrafs d'un article que Isabel Soler, nascuda a Múrcia, però catalana fins al moll dels ossos, creadora de moda i presidenta de l'Associació de Practicants de la Psicoestètica, feu contra el senyor Rojas Marcos quan es presentaren a les eleccions al Parlament de Catalunya a l'objecte de fer-se amb els vots dels andalusos que deien venien a defensar. El seu títol és Deliris d'un senyorito i comença així. Quan el senyor Rojas Marcos diu que Catalunya ja no és dels catalans, amb què compta? Cal recordar que el general Franco, per a poder dir que Catalunya era suya i no dels catalans, va necessitar una tropa formada per l'aviació nazi, l'artilleria italiana, els moros que ell, amb paciència i jamalajá, desencaubava de les càviles i, per a millorar molt més el pes, tenia les aguerrides brigades navarres. Ara, ni Hitler domina Alemanya ni Mussolini Itàlia. Els moros prou feina tenen a engolir-se el Sàhara, bo i mirant-se les Illes Canàries. I els navarresos juguen en un altre equip. Enmig d'una desfeta així de la tropa que cal, que fomenta el deliri de grandesa de Rojas Marcos. A veure si la meravellosa Andalusia, ara a més de tenir un grillat que creu ser el papa, tindrà també un senyorito que pretén ser Napoleó. Posat a no comptar amb res, Rojas Marcos no té ni l'estómac del general Franco, que mentre feia la digestió entre xarrupada i xarrupada de cafè o entre rotet i rotet, segons diuen els seus biògrafs, firmava les penes de mort sense immutar-se. I l'article comentat acaba així. Què li sembla, senyor Rojas Marcos? Lluny d'enfrontar els catalans amb la suma de murcians, gallecs i andalusos que vostè maquina, vigili que aquests, ben a l'inrevés d'allò que els proposa, no vagin molt més enllà quan formulin reivindicacions que els catalans pactistes que a les Cortes té ocasió de tractar. Ara, mira que bé, voldria posar-se a favor nostre. No ens irriti més, senyor Rojas Marcos, quan vàrem haver d'anar-nos-en de les terres dels nostres avantpassats, els senyoritos com vostè no ens portaven pas rams de flors a l'estació, ni ens deien que formàvem amb ells la mateixa comunitat. I estàvem sols. Jo ho recordo prou bé, sense cap mà amiga. Llavors era una nena, però només de pensar-hi el neguit em fa venir una suor freda. Un senyorito com vostè que en sap de l'angoixa que es passa abans d'arribar a Catalunya. Vol fer vostè mateix la prova? Apa, valent, vingui a viure i a treballar durant 10 o 15 anys seguits a Catalunya i després torni un dia de visita a Sevilla. Quan passi pel carrer, la gent ja no el mirarà amb ulls encantats com si contemplessin l'Esperit Sant, mentre comenten: mira, pasa el hijo del conde de Montarco, sino ha llegado el catalán. I per més fill de
conde que sigui, senyor Rojas Marcos, comprendria de bon grat o no que ja no té més pàtria que la pàtria dels catalans. D'aquests catalans que vostè, posseït de la mateixa mala bava del general Franco, però sense uns padrins com Hitler i Mussolini, voldrien que ja no fossin amos de casa seva. Senyor Rojas Marcos, vostè és un Führer de cortijo. Així, mentre nosaltres els immigrats maldàvem per a defensar la nostra mare adoptiva, Catalunya, Jordi Pujol pagava paròdies on només hi anaven els colonitzadors i els acòlits de les cases regionales, alimentades pel franquisme, els partits sucursalistes com el PSC-PSOE, el PP, Iniciativa per Catalunya i sobretot la FECAC, Federación de Entidades Culturales Andaluzas en Catalunya, organització mafiosa que aixoplugava tota mena de corrupcions que feien empreses privades amb diners públics, on alcaldes socialistes n'eren còmplices, que facilitaven tota mena de malversacions que acabaren esquitxant consellers com Macià Lavedra o Lluís Prenafeta, així com el mateix president de la FECAC, Manuel García Prieto, que hagué de pagar una fiança de 3 milions d'euros. Es veu clar per què Jordi Pujol digué davant el Parlament que si ell queia, caurien tots els nius? Era, doncs, la FECAC representativa de l'andalús humil, del qual ens parlava l'expresident en el seu llibre La immigració, problema i esperança de Catalunya del 1976? O només un cau de lladregots on els colonitzadors espanyols pretenien utilitzar els sentiments dels seus paisanos per enriquir-se a cor que vols? I ara s'han engiponat la Collim per muntar un nou negoci amb la de Gaia. Amb tot, la qüestió és per què Pujol no feu l'Institut Català d'Immigració, del qual també ens parla en el seu llibre? Mantenir la bajanada que teníem les arrels a Andalusia, Múrcia, Galícia o Extremadura és tot un insult a la intel·ligència, perquè no hi ha cap arbre que es trasplanti i deixi les arrels a origen i les fulles i el tronc sobrevisquin en el nou terrer. En coneixeu algun? És més, només els andalusos tenien arrels? Què passava amb les arrels dels murcians, els gallecs o els extremenys? O només era perquè el folklore d'Andalusia representa la fal·làcia que és Espanya? Perquè Castella, per no tenir folklore. Em dic Dolors Requena, vaig néixer en un poblet que es diu Socobos, de la província d'Albacete actualment, i soc filòloga catalana. Durant 37 anys he fet classe de català a instituts diferents. La meva història no és gaire diferent de la de molts immigrants que vam arribar a Catalunya als anys 60, que vol dir que molta part de la immigració vam anar a parar a les ciutats, barris als afores de les ciutats, barris on no hi havia cap català, i per tant tota la meva infantesa a Terrassa va passar entre gent d'Andalusia, de Galícia, de Castella, però cap català. I va ser més o menys cap als 8-10 anys que jo vaig canviar de barri, de fet era un barri a prop, però era un barri en què la majoria de famílies eren catalanes. Llavors, tot i que a la meva família i a mi sempre ens van parlar en castellà, jo vaig tenir contacte per primera vegada, cap als 10 anys, amb el català, que fins als 10 anys no l'havia ni sentit. Vaig tenir uns quants punts a favor en el sentit d'aprendre la llengua i un dels punts va ser que a la meva escola, una escola de Vedrunes, de barriada, cap als anys 72, abans de morir Franco, ja ens van fer classes de català, de llengua vernàcula, si ens portaven bé. Era només si ens portaven bé. I a partir de sisè, una cosa així, ja fèiem 2 hores a la setmana de català amb una de les monges que ens feia, que a més era una molt bona professora. O sigui que jo vaig aprendre
la llengua catalana, primer l'escrit. Vaig llegir, tenia llibres, tenia vocabulari, tenia l'escrit, i de manera que quan jo vaig arribar a l'institut, en què érem cents i cents d'alumnes i només hi havia 2 classes de catalanoparlants, jo vaig anar a parar a la classe de catalanoparlants perquè l'entenia i perquè l'havia llegit. I això també em va facilitar molt anar aprenent com més de pressa. De fet, el pas a parlar no el vaig fer fins als 18 anys. Quan l'any anterior havia tingut un professor de català realment bo, el Llorenç Soldevila, que crec que ell va arribar en el moment just també en què jo estava preparada i ell va insistir i em va transmetre encara molt d'amor, de respecte per la llengua del país. I això va fer que jo m'interessés per la llengua i decidís de fer filologia catalana, quan, repeteixo, encara no parlava gaire bé el català, però vaig començar filologia catalana. Com una anècdota també, al primer curs de la facultat, una companya als primers anys, el primer any era comú, els que feien filologia espanyola i els que feien filologia catalana, i una companya, catalanoparlant del tot, que feia filologia hispànica, em diu: i tu, si a casa parles castellà, per què fas filologia catalana? I jo li vaig dir: i tu, si a casa parles català, per què fas filologia espanyola? Per tant, crec que he tingut molta sort en anar trobant gent que m'ha transmès molt d'amor per la llengua i per la cultura, i després hi ha hagut també un treball meu d'insistència amb la gent perquè em parlés català. I he aconseguit, ho puc dir, que canviessin de llengua les meves amigues a base de jo parlant castellà, elles en català, però parla'm en català, Conxita, li deia a la meva veïna, Conxita, háblame en català, jo li deia en castellà. Però al final ella es va mantenir en català i jo vaig fer el canvi i per tant després ja sempre més hem parlat en català. I el salt ja definitiu per poder viure totalment en català va ser traslladar-me a viure, però això ja parlo dels 30 anys, anar a viure a un poble que és Vinyols i els Arcs. Em vaig trobar que tothom, absolutament tothom, parlava català i per tant jo podia fer la meva vida en català. O sigui, jo ara puc fer la meva vida en català si vull, perquè totes les meves relacions les puc fer en català. Em mantinc sempre en català, fins i tot amb la gent que parla castellà, i em trobo que ho agraeixen aquesta gent que realment veuen que els catalans canvien de llengua. De fet, és una batalla molt constant i que cal que tothom s'hi impliqui per aconseguir realment mantenir la llengua i mantenir la cultura. Llavors algú diu, bueno, i per què t'interessa a tu mantenir una llengua, una cultura que no és la teva de casa, la teva materna, i tenint en compte que vas començar a parlar tan tard, per què? Quina insistència tens en això? I la veritat és que, aviam, si jo visc en un país que realment m'ha acollit, que té una cultura mil·lenària, que té una literatura meravellosa, que té una música extraordinària, que té en tots els àmbits professionals, en tots, científics, música, teatre, enginyers, tot, absolutament tot. Té gent que ho pot fer en català. Dic, com pot ser que jo, que visc aquí, no col·labori en que es mantingui aquesta llengua? L'avantatge dels catalans és que hi ha gent tan bona en tots els àmbits que en el moment que surt una iniciativa o un invent, de seguida ja tens catalans fent allò. O sigui, el ChatGPT parla català. Llavors, si el ChatGPT parla català, doncs què més vols? És com l'últim invent que els catalans poden aprofitar i no poden aprofitar, no sé, 3.000 altres llengües que no el tenen, 3.500 llengües que no tenen aquest avantatge. La Viquipèdia en català, això és una passada. I personatges, això, científics, l'Oró, músics, pintors, tot, absolutament. I am a Catalan. But what has been Catalonia? Catalonia has been the greatest nation in the world.
Si tu te'n vas d'un lloc és perquè allà on estaves no tenies tot el que necessitaves, no estaves bé. Per tant, si tu te n'has anat a un lloc, has d'intentar passar a ser d'aquest lloc. I com és que un passa a ser català? Doncs parlant català. Parlant català, coneixent la cultura i participant de tot el que es faci al país de la millor manera que puguis, fent tot allò que puguis per defensar-la, de vegades més que no pas els catalans. Evidentment, el fet de ser professora de català m'ha fet transmetre la llengua a moltíssima gent, molts alumnes catalans i molts alumnes nouvinguts. Amb aquests alumnes nouvinguts el que he intentat és transmetre'ls no només la llengua, sinó realment el meu amor per aquesta llengua. Però, a banda de treballar com a professora de català, he intentat donar a conèixer la llengua i la cultura i m'he incorporat al grup Koiné i al grup Llengua i República, que són dos grups. El Koiné és un grup d'estudi i Llengua i República és un grup, diríem, d'activistes per la llengua, que crec que estem fent una feina també considerable. Bé, em dic Josep Maria Virgili, soc filòleg, vaig ser professor de llengua catalana durant 43 cursos, 10 a l'ensenyament primari, tots els altres a l'ensenyament secundari, i ara que ja soc retirat, doncs m'he fet força conegut a Twitter, perquè tinc 77.200 seguidors, i bé, explico coses de llengua catalana, i també esmeno la gent dient-los les errades que cometen perquè millorin el català, no com cap mena d'ingerència, perquè si no es diuen les errades doncs no es poden esmenar. També sobre això vaig fer un llibre que es diu Si m'ho permeteu. Tothom, o molta gent, doncs s'aplany que els nouvinguts que no aprenen català, que tots parlen en castellà, però en acabat aquests mateixos que es planyen d'aquest fet doncs no són capaços de mantenir el català sempre, no? I com volem que aprenguin català si no els parlem en català? Que sempre hem de parlar en català. A vegades passa que hi ha nouvinguts que arriben a Catalunya, diuen, doncs bé, ara, com que aquí es parla en català, aprendré català, van, estudien català, i després, això ho diuen els mateixos professors d'aquesta gent, que surten al carrer i, com que és lògic, tenen accent, perquè quan aprens una llengua nova sempre la parles amb l'accent de la teva d'origen, no? Doncs la gent els detecten l'accent i sistemàticament els canvien de llengua i els parlen en castellà. Parlar la llengua del país no és pas una imposició, perquè és la cosa natural. La imposició és que a la gent d'un determinat país, que històricament sempre ha parlat aquella llengua, se'ls en faci parlar una altra. Això sí que és una imposició. La imposició és que nosaltres ens facin canviar el castellà. Nosaltres mantenir-los en català no és cap mena d'imposició. I en acabat, hi ha molta gent que van ser adoptats quan eren nens i ara ja són grans i tenen aquests trets i que estan tips de veure que la gent se'ls adreça en castellà simplement perquè els veu de pell fosca o perquè els veu de faccions orientals, no? I han d'anar dient a tothom que els parlin en català si ells precisament parlen un català nadiu. Això jo m'hi he trobat, he conegut molts casos que els passa aquesta circumstància i és una cosa que fa angonieta, no? Fet i fet, resta clar que ni a Espanya ni als nostres col·laboracionistes els interessava la nostra integració, per allò que Carles M. Espinal afirmava des del 1953 i que val la pena no oblidar. Els fills dels immigrants acostumen a ésser valuosos elements per a superar el clima d'angoixa que la postració avial ha anat espargint per les terres catalanes. Qui encara dubti d'aquest fenomen psicològic, que recordi que l'alliberament d'Amèrica va ser obra dels fills de colonitzadors i començarà a veure-ho clar. Crear rebuig contra la immigració o no col·laborar en la nostra integració és voler ignorar una força decisiva per a guanyar aquesta guerra.
També en aquest sentit n'ha parlat el famós doctor Josep Trueta a les seves memòries, on diu: És una monstruositat científica creure que la puresa de sang es manté per l'eliminació dels creuaments, quan sabem que la veritat és la contrària. Fa més de 100 anys que el savi zoòleg anglès Thomas Huxley escriví que en diversos animals domesticats, com el gos i el cavall, la manca de creuaments no sols debilita la raça, sinó que fa els animals menys intel·ligents. És sabut que els cavalls de cursa anglesos de pura raça calgué que fossin beneficiats amb handicapers perquè no guanyaven cap cursa, fins que foren creuats amb cavalls àrabs. Així mateix, els gossos de circ més capaços d'aprendre són els que, en anglès, en diuen mongrels, o sigui, mestissos. És segur que això mateix s'esdevé en l'home, raó per la qual cal considerar una barrabassada científica pretendre millorar un grup humà, preservant-lo de barrejar-se amb altres grups. I què et va portar a venir aquí a Catalunya? Meu marit, meu home. Jo recordo quan vas arribar, perquè esclar, doncs, ràpid ens vam conèixer, de que tenies molt d'interès en parlar. Aquí tenim la Maria Carme, no?, que és la teva filla. Ella ens demana galetes. Mira, Maria Carme, dins la bossa verda, si l'obres, hi ha les galetes. Doncs llavors, quan tu vas arribar, esclar, tenies ganes, perquè recordo que em vas dir: vull que m'ensenyis el català. Clar, tenia ganes per parlar català, perquè tothom parla en català a Catalunya. Sempre jo vinc de persones que parlen català. Sí. Jo penso que tu vas arribar aquí, que el teu marit te va explicar, no?, et va situar. Sí, m'ha explicat moltes coses. Aquí és Catalunya, parlem català, sí. Ella parla molt bé català. Quan arribo aquí, ella sempre parla dos llengües diferents. Jo li pregunto: com que tu parles dos llengües diferents? Com si parla amb tu, parla en català. Però amb l'altra persona parla en castellà. Al final m'ha explicat: aquí som Catalunya. Hi ha gent que són catalans, sempre parlen català. Però hi ha gent també no són catalans, parlen en el castellà. Clar, et vas situar una mica amb el tema de la llengua aquí. Jo recordo que quan vaig començar a interactuar o parlar amb tu, clar, teníem una dificultat perquè, clar, tu el català no l'entenies, i el que vam fer va ser perquè tu dominaves força bé el francès, i jo una mica, com tu no, però llavors vam estar potser 6 mesos, tu i jo, parlant en francès. Arriba un moment que va ser el teu marit, no?, que ens va dir: bueno, prou ja de parlar en francès. Clar, comenceu ja en català, llavors tu ja tenies una mica de base, i vam passar al català. Clar. Ara, que tu ja més o menys te defenses bé en català, quan has anat alguna vegada a Senegal o t'has estat ja... Sí, jo he anat 2022, he anat a Senegal, visitar-li, meu pare, tota la família, amb la Maria Carmen Petit i meu marit. I quan vas arribar allà, la gent de Senegal, què et deien? Arriba la catalana, arriba la persona que ve d'Espanya, ells sabien alguna cosa? Sí, la gent jove sabia una cosa, perquè a ell li agrada el futbol, sabia un club de Barça, sempre quan arriba, la Maria Carmen Petit diuen català. Catalana, sí. La filla li deien la catalana. Catalana, però a mi no, perquè la Maria Carmen, aquest tema, no parla mandinga, parla català. Clar, per exemple, allà va passar que hi hagués alguna paraula així que ella l'ensenyés a la gent de Senegal? Clar, és paraula d'aigua. Com sempre demanar aigua, tota la gent entén que aigua. Ara, a Senegal, si em parla amb ell, sempre me pregunta: ¿on està aigua? La senyora aigua. Clar, la Maria Carme ha nascut aquí, no? Ella va néixer el 2021, i ella ha parlat ja sempre des del principi la seva llengua de més dominis, el català. El català, sí. Ella ara la cridem: Maria Carme, vine. Maria Carme, aquesta pilota blanca i rosa, me vas dir l'altre dia que estava perduda. Què ha passat amb la pilota? Amb la pilota la tenia la Sandra, però llavors un net la van agafar. I llavors hi jugaven i el papa de la Su els va dir que no perquè és meva, i llavors avui me la va donar quan hem acabat de patir. A l'escola esteu fent moltes coses de què? Què esteu estudiant ara a l'escola, com m'ho explicaves?
a sota de la terra i dels nostres peus. Parleu el que hi ha sota de la terra. I què hi ha sota de la terra? A veure. Cucs. Vinga, baixa pel tobogan. Baixa per allà el tobogan. El tobogan em fa por perquè... No, ho vas aprendre un dia, ho vas aprendre a la mar de bé. Ja, però llavors m'embrutaré i em faré mal. D'acord. A casa vostra ella amb què parla, la Maria Carme? A mí yo parlo en mandinga, pero siempre si me responden parlo en catalán. Ella me respon en català. Hi ha alguna vegada que us he sentit allò que veig que ella parla amb tots els de casa en català? Clar. Quina idea tens tu, ara que ja ens coneixes una miqueta dels catalans o de les persones que has conegut de Catalunya? Jo, per a mi, són bones. Primera tu, m'ajudava molt, clar. No, te vaig ensenyar el català. Sí, català. m'ha ensenyat molt, m'ajuda molt, integrar molt aquí. Sí, sí. Sí, tinc... De veritat, jo estic bé aquí, perquè les gens són bones persones. Així, si d'una banda portem una moral de victòria perquè venim del bàndol dels que sempre hem vençut i de l'altra, amb la barreja, ajudem a millorar l'ètnia catalana, es veu clar que el problema no rau en la immigració, sinó en la colonització. L'enemic no som nosaltres, sinó l'atrotinat imperi espanyol i les tropes que en destaca, de paisà o d'uniforme, per evitar la nostra integració, tot repetint que estamos en Espanya. Què ens cal fer? Com hem d'encarar la situació? Breu. Carles M. Espinal ens ho torna a dir en el pròleg del llibre de Víctor Castells, Manuel González i Alba, Una vida per la independència. Abans, però, i per millor centrar el tema, fem 5 cèntims sobre qui era el nostre protagonista, Manuel González i Alba. Així, Lluïsa Aimamí ens diu: fill de pare andalús i de mare catalana, nasqué a Valls. Era un home de gran cultura i en relació al català, un gran erudit. El mestre Fabra el considerava el seu millor alumne a l'extrem que González Alba tenia els títols de mestre i de pèrit químic, aquest darrer obtingut a Terrassa. Li havia confiat els cursos superiors de català de l'Associació Protectora de l'Ensenyança Catalana i no hauria trigat a tenir una càtedra a la universitat, que en les oposicions de professors de la Generalitat aconseguia el número 1. Ara sí, dibuixat breument el nostre heroi, fill d'andalús i catalana, demostra que les paraules de l'insigne doctor Josep Trueta són una realitat. La barreja d'orígens dona uns tipus més dotats, sobretot a nivell caracterològic, ja que no arrosseguem el complex de vençuts. Recordem que González i Alba morí amb les armes a la mà un 6 d'octubre de 1934. Amb tot, no perdem el fil i veiem què ens recomana de fer el professor Carles M. Espinal en el pròleg del llibre ja citat de Víctor Castells, Manuel González i Alba, Una vida per la independència. S'ha dit moltes vegades que, entre nosaltres, es podria produir un fet, un antagonisme, entre els qui no són catalans i els qui són catalans de socarrel. Crec que la lluita no va per aquí, en cas que hi hagués d'haver lluita. La lluita no és entre el Puig i el González, sinó entre el González, que es vol catalanitzar i té tots els drets de ser català com tots nosaltres, i el González, que hi posa obstacles pel deliri de grandesa, tapat amb un llençol de fantasma, de mantenir un estrany imperi que ni ell mateix no sap ben bé de què va. El Puig té prou feina a neutralitzar el Puig botifler i sucursalista. Que deixi doncs que el González s'ocupi de neutralitzar l'altre González que no el deixa ser català tal com voldria. Per altra banda, Manuel González i Alba aporta al nacionalisme català una arrogància que no sempre sap tenir el català de socarrel. Remarca Víctor Castells, en la seva biografia, la valentia amb què González Alba denunciava que certes actituds de Manuel Azaña poguessin provocar de llavis catalans paraules d'agraïment caní. Són paraules de González Alba, i per elles mateixes marquen el seu estil, la seva manera de projectar-se com a escriptor i el seu trem de líder polític. Amb quin to pronunciaria provocar de llavis catalans paraules d'agraïment caní? Ell tenia un altre capteniment. Bé prou va demostrar-ho, fins i tot donant la vida per Catalunya.
I què podríem dir d'un altre prohom d'origen murcià, com Manuel Carrasco i Formiguera, que, segons explica el seu biògraf, el pare Hilari Reguer, Manuel Carrasco i Formiguera començà la seva vida parlant en castellà a Barcelona i l'acabarà cridant «Visca Catalunya lliure» al penal de Burgos. En el seu llibre Divendres de Passió, Hilari Reguer ens el descriu així. Un home que es nega a retractar-se del seu nacionalisme ni que li costi la vida, que davant del Consell de Guerra diu paraules tan valentes que el president l'ha d'interrompre amb un cop de puny a la taula, que enmig del dolor de deixar la dona i els fills se sent orgullós de donar la vida per la pàtria i mor amb el nom de Jesús als llavis i cridant «Visca Catalunya lliure». Aquest home per força havia de tenir una trajectòria excepcional. Sí, com deia ell poques hores abans de ser afusellat, aquella mort era digne coronament de tota la seva vida. En una de les moltes visites que vaig fer al pare Hilari Reguer, a Montserrat, em demanà si el professor Carles M. Espinal, grafòleg de talla internacional, voldria fer un estudi de la lletra de Manuel Carrasco i Formiguera. Li ho vaig dir al meu mestre i accedí gustosament. Vaig dur-li les lletres manuscrites de Carrasco i Formiguera que m'entregà el pare Hilari. I no sense entrebancs, Carles M. Espinal feu l'estudi grafològic intitulat Senyals d'un caràcter, que publicà el setmanari La Marxa de Catalunya de Vic el 24 d'agost de 1990, on deia: Ara bé, estic segur que la grafologia no pot esbrinar gaires peculiaritats més de l'escapós, estimat Hilari Reguer. Amb tanta minuciositat, seny i precisió històrica, heu sabut copsar i transmetre en la biografia que teniu escrita de Manuel Carrasco i Formiguera. Per altra banda, penseu que, cada cop que, per estudiar-ne la lletra, em posava a llegir i rellegir les cartes que des de la presó de Burgos i amb la pena de mort a l'esquena enviava Carrasco i Formiguera a la seva muller, m'agafava un neguit que no em deixava concentrar-me com hauria volgut. Patia, m'enfurismava i no em traia la feina dels dits. Una i altra vegada, quan anava a posar-m'hi, quedava trasbalsat i no podia sostreure'm de pensar en els aclaparadors sofriments que hem hagut de patir els catalans per defensar la nostra identitat com a poble. I on som? En la gens galdosa paradoxa de constatar cada dia que el poc que tenim l'ha guanyat l'esperit heroic i la voluntat insubornable dels Carrasco i veure amb pena que l'administren uns que, tot dient-se nacionalistes, no passen del materialisme fred de les multinacionals i de les ambigüitats més equívoques dels Cambó. Exactament com l'any 1975 hem tingut ocasió de constatar com tota la botiflerada d'il·lustres cognoms catalans s'han venut la dignitat i la independència de Catalunya per unes poltrones i bones minutes. No haurà servit de res el sacrifici d'aquests fills d'immigrats? No veuran complert el somni pel qual ambdós moriren? L'un d'esquerra, González, i l'altre de dreta i catòlic practicant, Carrasco. Ambdós ens ensenyaren que la lluita per la independència de Catalunya no va de colors partidistes, sinó d'un patriotisme abrandat i una ferma voluntat de lluita duta fins les darreres conseqüències. Per què no s'han destacat aquests models d'immigrats? Per què se'ns han amagat? El seu exemple no hagués esperonat a milers de catalans? No s'haurien sentit identificats milers d'immigrats? I per a que resti ben clar qui és un colonitzador i qui un immigrat, us llegiré la carta que el president de la Comunitat de Múrcia va enviar l'any 1990 a tots els murcians residents a Catalunya. Lletra que va rebre el meu pare en haver nascut a Espinardo, Múrcia. Deia així: Estimado señor Parreño,
Como presidente de la Comunidad Autónoma de Murcia, me dirijo a usted, en su calidad de murciano o descendiente de murcianos, con el deseo de estrechar los vínculos que le unen a la región y alentarle en su arraigo con ella y en la difusión de lo murciano, invitándole a compartir la vida social y cultural de nuestra tierra. El Estatuto de Autonomía de Murcia ha cumplido ya 8 años, período de autogobierno corto, pero muy significativo para cuantos formamos parte de esta región. Porque, con el esfuerzo de todos, los murcianos estamos dando la medida de nuestra capacidad como colectivo humano. En reiteradas ocasiones he manifestado mi deseo de ayudar a integrarse en la vida murciana a todas las personas que, como usted, señor Parreño, viven fuera de Murcia, pero que se sienten murcianos por su nacimiento o ascendencia. Y con objeto de que nos sea más fácil relacionarnos con usted y con los murcianos que vivan en sus proximidades, para manifestarles nuestra solidaridad, les sugiero la posibilidad de que constituyan o se integren en una entidad asociativa, conforme a la Ley Regional 9/1986, de 9 de diciembre, de las comunidades murcianas asentadas fuera de la región, de la que le adjunto breve información. Contamos con usted para esta tarea y confío en que este será su primer paso, al que responderá positivamente para que nuestra querida Murcia recupere a todos sus hijos desde el corazón y los sentimientos, y para hacer realidad los versos de nuestro Julián Andújar, el poeta de Santomera. Toda esta tierra debe ser mañana mesa redonda, corro de alegría. Este es nuestro deseo y estoy seguro de que también es el suyo, señor Parreño. Y, estando próximas ya las fiestas navideñas y el nuevo año, quiero además expresarle mis mejores deseos de felicidad y prosperidad para usted y su família. Cordialmente. Com és de suposar, al meu pare li va faltar temps per a contestar aquesta missiva y ho feu de la següent manera. Señor presidente de la Comunidad Autónoma de la Región de Murcia, por la presente acuso recibo de su carta fechada el pasado mes de diciembre de 1990 y me complace poner en su conocimiento que hace ya muchos años me nacionalicé catalán. Por tanto, ruego actualicen sus archivos. No obstante, dado el contenido de su misiva, he de puntualizarle que mi espíritu democrático alcanza a comprender que promocionen la cultura murciana en su región, pero no que intenten imponerla en lugares donde por derecho pertoca la cultura catalana. Ya que esta actitud me recuerda el intento de genocidio que procuró el fascismo con Cataluña, aunque ustedes ahora lo intenten con guante blanco. Por todo ello, debo recordarle que yo no marché de la tierra de mis antepasados por propia voluntad, sino porque el hambre y la miseria se apoderaban de nuestro ser. Y en estas circunstancias es lógico que si Cataluña en su día nos acogió y permitió que nos ganásemos la vida dignamente, sin necesidad de tener que besar el suelo por donde pisaban los caciques, nuestra moneda de cambio no puede ser ahora el prestarnos a hacer de colonos en Cataluña. Porque ella es hoy nuestra única patria y mostramos nuestro agradecimiento queriéndola desde lo más hondo de nuestra alma y luchando por conseguir aquello que en su día le robaron los españoles por la fuerza bruta, su independencia. Y no me diga que soy un renegado, ya que yo le recordaría que según un conocido refrán de su tierra, el hombre no es de donde nace, sino de donde pace. Por otra parte, tampoco no me sirve la conocida excusa que son tiempos pasados y que se han de saber olvidar. Porque en este sentido ya hago suficiente, no pasándoles cuentas sobre el daño y los perjuicios que los caciques y vividores de turno nos causaron a toda mi familia y a mí hace ya más de 50 años. Por consiguiente, lo más honroso y digno que puede hacer usted y su gobierno en estos momentos es dejar de seguir las consignas que les imponen desde la capital del imperio y practicar de veras el autogobierno, sin meterse en camisas de 11 varas,
ya que no han de olvidar que aquellos que echaron a los españoles de Sudamérica fueron los hijos de los colonizadores integrados en aquellas tierras. Y en Cataluña pasará exactamente lo mismo el año 1992. En este sentido, me permito recomendarles que vean los Juegos Olímpicos por televisión, ya que en caso de que asistieran personalmente, podrían ver como entre medalla y medalla algún catalán sensato proclame nuestra independencia y ustedes se encontrarían en el extranjero y sin pasaporte. Atentamente,